Benvinguts de nou a Casa Papallones, el programa de ràdio més divertit de tota Ràdio El Xinet, a la 107.4. Soc Teru i avui m'acompanya un xic ben guapo i moreno, que es diu Mauri. Hola, ¿qué hace? Així estem, un dia més, per a passar una bona estona. I també tenim a Sònia, que ara ens dirà al telèfon que podeu telefonar per entrar en directe al programa. Hola, hola, papallonetes, ja estem així de nou al telèfon, a veure si avui s'animeu i crideu al 96 175 97 14. Hola, Teru. Feia temps que tenia ganes de vindre a la ràdio. Això està molt guai. Les carxofes estes són molt grans, eh? Carxofes o micros? Bé, Mauri, vaig a posar-te a prova. Així ja començant. A veure si tens un bon coneixement sobre les sèries de dibuixos animats i coneixes d'on ve esta cançó. Val, m'agraden els reptes i de segur que l'acerte. Ja veurem, ja veurem. Allá van con el balón en los pies y ninguno los podrá detener. El estadio vibra con la emoción de ver jugar a los dos. A los dos solamente juegan para ganar, pero siempre con deportividad. Y no hay nadie mejor para la afición. Oliver, Benji, los magos del balón. Benji, Oliver, sueños de campeón. Benji, Oliver, el fútbol es su pasión. Oliver, Benji, los magos del balón. Benji, Oliver, sueños de campeón. Benji, Oliver, el fútbol es su pasión. Hay que marcar otro gol. Los magos del balón, Benji, Oliver, sueños de campeón, Benji, Oliver, el fútbol es su pasión. Che, Teru, qué fàcil. Una de futbol, en lo que a mi m'agrada. És Oliver i Benji. Ja estic així, che. Anem a jugar a futbol. Però Jordi, Ale. què fas així? Ui, me toca a mi. No, no te tocava a tu. Que no? Però si anem a parlar de futbol, anem a parlar d'Oliver i Benji. I així està, Però, Oliver. No, però tu... Oliver, tu hauries haver vingut d'ací d'uns quants dies, no avui. No, jo no tinc preparat per a que vingues tu avui. I ara què fem? Si jo tenia el valor per a jugar a futbol, què fem ara? Doncs mira, ens quedem així parlant d'Oliver i Benji, que era una sèrie de dibuixos animats, veritat? Sí, no, Mauri? Tu que eres tipo Oliver, no? O... Jo, tot. Benji, inclús Benji també podia ser un poc. Però bueno, jo Oliver el recorde molt bé. Aquell camp que durava 4 o 5 capítols per atravessar-lo. Veritat, jo crec que durava massa un partit. O un partit no, un gol solament. Bueno, per marcar un gol feia falta, però bueno, tota la temporada, completa. I tu, Mauri, m'ha dit un par d'Alet que eres entrenador de futbol. Sí, he entrenat a molts xiquets i ara a moltes xiquetes. I a tu qui t'agradava més, Oliver o Benji? A mi la veritat m'agradaven els dos. Oliver era molt bon jugador i tenia un tir especial que es dia... Com es dia? Com es dia? Recordes? El tir d'Oliver. Així no es dirà. No me'n recorde. Això ja fa molts anys. El no? tir de l'àguila. El tir de l'àguila. I com el feia? Pues crec que xutava, pujava pa amunt i baixava com un àguila. Quin crac, no? Jo això no ho sé fer ni això, pilotes de ping-pong. Això no és el que fa el Cristiano Ronaldo. Igual, i trencava la red. Això no és molt complicat, a trencar la xarxa. Jo ho feia, però pujava, però no baixava. Ah, tu ho feies? Sí, quedava dalt. Quin crac, el Jordi. I Benji, què?
Benji era un gran porter, la veritat. Volava i s'apoyava en un poste, arribava a l'altre, molt bo també. Però tipo Peter Pan molava. Paregut. Però a veure, Tipo volava? Víctor Valdés, Sí. pues paregut. I volava, però jugava al partit o volava, se n'anava a la Jo seva? mai he vist un porter que arribi a botar dalt del palo de... Ja. Bueno, Oliver volava per dalt de la porteria. Que guai. I després què va passar? Anar en algun campionat o què? Perquè clar, la sèrie no crec que sols anar a de pegar xuts a la porteria. Sí, bueno, ells començaren com tots a jugar en l'equip de l'escola, que es deia el New Team, i jugar en el campionat japonès. I mira si s'esforçaren que aplegaren a la selecció japonesa. Ah, pues, sí que eren bons. Sí, i ara que estem parlant d'Oliver i Benji, a mi, este xic, el que ha vingut avui, Mauri, em sembla que és un poc Mark Lender. Este xic morenet... No te'n recordes, Mauri? Lo que jo et dic, que més o menys el mateix xut. I Jordi, la teva sèrie preferida quina era? Ui, moltes, però entre elles la més... Ja està sonant la cançó. Shin-chan, però si no sou que no farà... sí. Ixa xiqueta, això era... Com feia quan veia una xica que era guapa? Culet, com era? Ensenyava el cul. Això no se fa, però bueno, se li permetia. A més, una tècnica innovadora per a lligar amb xiques guapes, ensenyar el cul. En mi funciona. És bo saber-ho. Així en sense punt 4 ja ho sabem. No, però... La veritat és que ha sigut una sèrie que T'ha marcat. m'ha marcat moltíssim. Jo les vesprades només arribava de classe, Amb el berenar de la iaia. berenar, punt 2, i a veure si no surt que no jara, fent de les seues. A mi és que em pilla un poc llum, la veritat. Sí? No, però ara encara ho fan, eh? No, però vull dir que me pilla un poc massa major la sèrie. Sí, és per a tots els públics. El xic començava... Però una pregunta sèria que vos vull fer als dos. Ai, mare, posem-nos serios. Uf. A veure, vos agrada el pebrot? Ah, la gran pregunta de Shin-chan era eixa. Jo sempre li dic a ma mare que sí, però no m'agrada. En el fons no? No Jo m'agrada. crec que no m'agrada un Doncs poc. a mi m'encanta. Creus? Bueno, Teru, i quina és la teva sèrie favorita? Que no has dit res. Bueno, a mi és que m'agraden moltes sèries. Chicho Terremoto, se'n recordeu d'ella, que era un xiquet que jugava a bàsquet, La banda del patio. Era alt, no? No, era molt baixet. Chicho Terremoto? Sí, ja me'n era un recorde. xiquet molt baixet que jugava a bàsquet. Mira si era crac. Això sí que era un crac. Era mexicà, Chicho Terremoto? No, era japonès també. És que els japonesos eren molt esportistes, sabeu. Ja. La banda del patio també m'agradava Ah, molt. mira, això sí que recorde Sí. jo. Mare meua. Sí, Piperán. Jo aquestes coses no les feien al pati, eh? I Arale m'encantava. Però sí... Arale, si no suc què? Ara... No. No, però ara sí que recorde jo... Tenia el moño rosa? O algo Tenia així, el no? moño lila. No, rosa Ah, era mira. una altra I cosa. unes ulleres molt grans. I no res. Però si he de triar una cançó, triaré la de Fraggle Rock, que és una sèrie de fa molt de temps que la lletra m'agrada molt. Sonia, ficamos-la. Jo no sé. Tu és que eres molt jove. Ja ho sé. El centro del universo es sin duda un lugar maravilloso excavado en la roca y llamado Fraggle Rock. Vamos a jugar, tus problemas déjalo para disfrutar. Ven a Fraggle Rock, hay que trabajar, no podemos descansar. Vamos a cantar. ¡Con Gabo! ¡Tuyo! ¡Un Fraggle! ¡Mami, he atrapado un Fraggle! Vamos a jugar, tus problemas déjalo para disfrutar. Ven a Fraggle Rock, ven a Fraggle Rock. ¡Ven a Fraggle Rock! Veritat que està xula la cançó? La cançó jo sí que la recordava. Bueno, em sonava, però la sèrie no en recorda I res. què diu la lletra? Que hem de disfrutar i passar-nos-ho bé. Clar que sí. Això sobretot. En totes les Sempre. coses que fem. Això és important. Això és importantíssim. Però bueno, jo crec que Fraggle Rock sí que... Mauri sí que sabrà algo de la sèrie, no? Home, és de la meva època. De la teua veritat. quinta, no? La veritat.
La veritat és que no ho recorde molt bé, però eren uns animalets xicotets que vivien en una cova, després anaven a una casa, eren de diversos colors, n'hi havia una muntanya que parlava, i poc més recorde. Sí, crec que eren unes titelles, sobretot eren titelles, que vivien en la casa d'uns homes o d'uns sogres, no me'n recorde molt bé, perquè fa molt de temps. I ells el que feien era que quan no els veien els agafaven coses per a menjar, sí. I estava molt guai, sí, estava molt xulo. Mira que pillos ells. Bueno, i alguna més que sàpiguen per ahir? Pues ¿recordeu algo? Jo no veia el detectiu Conan. No sé si us sonarà. Sí. A Mauri segur que no li sona. No ho he sentit mai, el la detectiu veritat. Conan bueno... Era molt misteriós. Sí, m'agradava perquè molt. realment era un detectiu que es va prendre una poció i el que va fer... No es la va prendre ell, li la van donar uns malvats. Li la van donar i se va convertir en xiquet. Sí, i tenia que resoldre els casos la forma xicoteta, que ell tenia 5 anys, claro. Aparentava tindre 5 anys, però I tenia la gent no el cervell- creuia. Tenia cervell d'uno de 20. I què feia perquè el cregueren? Pues adormia a son tío i quan se la dormia parlava com si fora son tío. I a partir d'ahir resolia tots els casos. Mira tu, que panyat. I sabeu qui torna a ser xicotet en una sèrie? Ai, mare. Goku. Vaya que sí. Goku. I això sí que és de la meva... I això sí que està de la teva quinta. Goku és immortal. Goku, què li ha passat a Goku? Li ha passat de tot. Però què és realment el que feia Goku? Algú ho sap o...? Volar en ser núvol. molt fort, entrenar i ser el més fort de tots. Sou un poquet joves encara, no? No, jo he vist Goku tota, Eso el es jove. bitxo verd tarda molt en matar-lo, massa, a mi me va avorrir. Ah, el bitxo. El mata Com al es final? deia? Sí. Ah, vale, no ho sé. Bueno, se transforma en moltes coses el bitxo verd aquell. Jo estava enamorat de Bulma. Cèl·lula, no seria cèl·lula? Cèl·lula. Mira, el que dia que no Però ho és que sabia. Verd ha sigut Satanàs, ha sigut cèl·lula... Però Satanàs és el bueno de la història al final. Com li diuen a la xica? Bulma. Bulma? Jo estava enamorat. Me declaré enamorat de Bulma. Ah, sí? A mi m'agradaven les càpsules. Que tirava les càpsules i es transformaven en caravanes, en motos, en cotxes. Mare meua. cotxes. Ai, això no existeix en la realitat? Això existeix. Haurien d'inventar-ho, Mare En eBay en venen, Jordi. Sí? Sí. Ai, ho venen tot. No, en els xinos a lo millor vas i segur que n'hi ha algo. Perquè en els xinos tal de tot segurament n'hi hauran càpsules de... o algo. De Goku. Bueno, però la veritat és que jo no recordo... A veure, que recorde jo sèries... Bueno, One Piece és una sèrie de pirates... La veritat és que no l'he vist. No la veig ningú, sols la sé jo. Sí. És una sèrie que sols la sé jo. Però els nostres oients segur que l'han vist. I si l'heu vist, podríeu trucar al Podríeu telèfon cridar, clar que sí. i comentar. O no fa falta que siga One Piece, que siga una sèrie d'ara. Ben 10, per exemple, o El Patito Feo, que sé que és una sèrie que fan en Disney Channel, que ha agradat moltes xiques, perquè són sèries en les que canten. Canten sí? i ballen, sí. El Patito Feo era una xiqueta rubieta, amb aparato, trenes, que poca gràcia, que cauia bé la gent, però després estava en les populars que la marginaven un poquet. Però ella cantava. Ui, no, això... Ja te sona, Mauri, Però tu l'has vist, eh? Segur que tindria final molt feliç, a que sí? Segur. Seguríssim. Com tot en esta vida. Clar que sí. Estem filosòfics, ui. Sí. I per animar ara un poquet, què vos pareix si fiquem la cançó de Ja no canta el capellà? Que a mi Vinga, va. personalment m'agrada molt. I Perfecte. la sé tocar en la guitarra. Ah, sí? Un dia vindré en la guitarra i la tocaré. Jo la cantaré. Ja no canta el capellà. 4.604. Ja no canta el capellà perquè no li donen una, ni una ni mitja ni cap. Ja no canta el capellà, ja no canta el capellà perquè no li donen dos, ni una ni mitja ni cap. Ja no canta el capellà. Hey! Ja no canta el capellà perquè no li donen tres, ni dos, ni una ni mitja ni cap. Ja no canta el capellà, ja no canta el capellà perquè no li donen quatre, ni tres, ni dos, ni una ni mitja ni cap. Ja no canta el capellà. Hey!
una animita di cap, ya no canta el capellà, ya no canta el capellà, perché non li volen qui, i 15, 16, 15, 4, 3, 2, una animita di cap, ya no canta el capellà. Bé, xicons, sabeu quina hora és? Això estava veient. És l'hora de... L'endevinalla! Ah, sí, va. Atents, Vale. Teniu les orelles ben... Vale. A punt? Mauri, a punt? A punt. Apuntíssim, vinga, va. De 12 germans que en som, sóc el segon. I, en canvi, sóc el més petit de tots. Ai, mare. Ai, mare. Ai, mare. Quin lío. Massa germans. 12 germans. Quina família més nombrosa. Molt. Massa germans. sé. Jo ja m'he liat. Jo ja no... Imagines els pares per recordar-se del nom de tots els xiquets? Bé, així que penseu, Sí. rumieu un poquet i podreu enviar la resposta a la bústia que tindreu en la biblioteca. Vale. Jo estic pensant a Vale, veure... no 12 sé. germans... 12 Tu quants germans... germans tens? 10? Jo 24. Com les hores. No. Bé, Teru, parlant un poc de tot. Tu què vas a fer este dissabte? Jo, principalment, dinar en casa la iaia, que fa una paella Això sí, estupenda. això sempre. Després, pues, doncs, jugar en els meus cosins, passejar al gos, no sé, lo normal. I tu? I- Jordi? Jo pensava fer el mateix, anar a jugar a futbol... Vindràs a Batet, dinar perquè soc paella? Oliver. A No, Can Abuela oblideu també? que soc Oliver. Sí, vale. Vale. Que guai, ja tinc clar. Doncs podríeu vindre a la festa que hem organitzat a Papallona Xove, a la plaça del Mercat. Ai, clar. Una festa... Ah, vale, Sí, ja recorde jo. Ja em va sonant. A veure, que n'hi haurà en eixa festa, a veure, va. Què n'hi haurà? Pues n'hi haurà tallers, n'hi haurà un castell, n'hi haurà molt de xoc, n'hi haurà... I jo sé una Música també n'hi haurà. Però és que el millor no és això. No, segur és? que no. Que Ja ho- vindrà la meva amiga Mariola. Mariola? A veure, informa'm. Qui és Mariola? Mariola és la fada papallona del xinet. No la conec, clar. És que on viu ella, sola se pot anar volant. Però és un secret, No digueu. I ella pot vindre, i vindrà justament este dissabte. I també es farà entrega dels premis de la campanya Cap Xiquet, Xiquet sense xogueig. Exactament. No em puc creure que vaig a conèixer-la. A Mariola, sí. L'anem a conèixer. Mariola! Mariola! El públic vol Mariola, senyors. En fi, Bueno. I recordeu que també estan arreplegant Papallona Xove, els xoguets, Jogueig per a... en la Casa de Nadal. Cultura, exacte. Els dijous de 5 a 7. De 5 a 7. Recordeu, tots joguets que no tingueu, que no utilitzeu, pues se poden... Jo ja els he portat, Jordi. Sí? Tu ja els he portat. Pues jo estic en el tràmit, jo estic fent les negociacions. Jo, mira, tinc molts joguets en casa, però tinc que agarrar... Però tu els vols, però tu. Jo en catxugue. No. Costa Jo tinc moltíssims, deixar-los. però en tinc tants que no sé quins tinc que donar i quins no. Deus compartir els xoguets. Això Perquè sempre. molts dels xoguets que tens estan parats a les estanteries de casa. Sí, estan tristos perquè no tenen a ningú. Doncs faràs molt feliços als xiquets que no en tenen. Si Sí? els dus. Sí, molt. Vale. I xiquets, em sap greu, però fins així el programa Casa Papallones. Oh. Vos ho vau passar bé? Jo sí. Jo molt, però ja s'acaba. Jo millor que Jordi. Sí? No m'ho crec. Però millor que tu, crec que així no mos ho vam pogut passar ningú. Sí, jo m'ho he passat de luxe. Així que ens Papallonetes. despedim i fins el pròxim dimarts. Adeu, cacau. Adeu. Adeu. És au, cacau. I don't have the face. Lately everything is falling into place. I know it sounds dumb, but it ain't no disgrace. It just feels so damn good to be out of the race. I know it sounds strange to really feel free, but how can you complain if it's the way it's meant to be?
simple tune that anyone can play. See this little girl, she's 7 years old. You listen to her sing, and you listen to her soul. So what is the need for all us as a race? So I'll all agree, if it's gone in a day and everything's falling into place. Sounds wrong, and I don't have the face. Lately everything is falling into place.